I un curtmetratge valencià ha sigut triat entre milers d'obres en la preselecció per als Òscar. Crisis, del Benicarlando Damien Fibla, ha triomfat als festivals de Toronto, Nova York i Londres i ara comença la carrera per la preuada estatueta. En un món en crisi, el mundo se autodestruye. Fins i tot els superherois necessiten ajuda. Necesito terapia. 15 minuts de teràpia per a herois en hores baixes, amb que este director Benicarlando Mirad qué mail me ha llegado esta madrugada. ha pogut entrar en la carrera als Oscars. Una ilusión inmensa, es casi como si estuvieran caminando por la alfombra roja. Una història fantàstica d'humor a l'estil de Woody Allen que ens convida a reflexionar. Sobre la crisis que tenemos hoy en día, de valores, de principios. Que pot seguir els passos d'altres curts valencians con grafiti, on pas fa un parell d'anys d'estar entre els 5 últims nominats a les estatuetes. Candidatures que es mostren el bon moment d'este format i dels creadors valencians. Te pueden permitir contar una pequeña historia y hacer que la gente en los festivales o alguien con más poder conozca más sobre ti. Que ara en programes com este d'Apunt guanyen en visibilitat.